Però sí que és veritat que quan vaig acabar la uni i vaig començar el món laboral, com a dissenyador gràfic, això amb totes les lletres, trobava a faltar una mica doncs, l'embrutar-me les mans, el improvisar, el no tenir un client, no tenir deadlines, no tenir pressa. I també vaig reprendre alguna que feia quan era més adolescent, que és el grafiti, art urbà i tal. I llavors vaig descobrir que hi havia murs legals pel carrer i que una plataforma es deia Wallspot, que ja no existeix, que és de l'Ajuntament, que bueno, una mica una cagada, però... I també que podies entrar a llocs, bueno, a fàbriques i més que res com un passar el diumenge amb els amics. I va ser una mica a través de l'art urbà, del pintar al carrer, que vaig reprendre el pintar com, bueno, com algo més sèrio i algo que hi podia dedicar hores més enllà d'una afició de sketching.